mentida que diu abans. Que és veritat, el que estem sentint, això no acaba aquí. L'única resposta és seguir entre els meus amics. Que és veritat, que tu també ho vols, que això no acaba aquí. L'única resposta és tenir entre els meus. Som els Gràcies d'Islàndia i hem actuat al primer Grafton Estate que es fa a Terrassa en benefici de l'associació Avant i esperem que recaudin molts calés i que la gent participi i es vagi conscienciant de tota aquesta causa tan necessària. És el primer que es fa a Terrassa i l'ha organitzat el tal Pere, també cantautor local. Home, estaria bé. Estaria bé poder-ho fer, si una tradició, no? Aquí a Terrassa, que un cop a l'any es pugui fer alguna cosa així. Estaria... De cara al Nadal o quan sigui. Estaria molt divertit. Gracias.